Guanyar, l'objectiu era guanyar i gaudir. Jo penso que ens ha anat força bé, però hi ha alguns aspectes que també s'haurien d'haver millorat. Com per exemple els girs, hi havia alguns aspectes que no sortien del tot, que eren millorables. Teníem l'objectiu de gaudir-lo màxim perquè al final som la meitat, tenim l'equip nou, llavors el nostre objectiu era gaudir-lo màxim, fer el millor que podíem i remar com sabíem. Jo crec que ha sigut la nostra millor regata. Ho hem fet molt bé, ens ho hem passat bé i estem molt orgulloses del resultat. El nostre objectiu del campionat era aconseguir fer podi. Aquest era el nostre primer any amb el Batel i tampoc hem tingut molt de temps per entrenar i al final hem aconseguit la tercera posició i estem bastant contents. Com a marca, la veritat és que l'he vist molt bé la regata i tot i que després hem baixat una mica, estic supercontent de com ha anat. Hem millorat moltíssim respecte a l'última regata i n'estic superconvençut que si l'any que ve tornem amb Batel, ho patem. Com no hem pogut entrenar massa a Lloret degut al mal temps i tot això, doncs sortir una mica més a agafar sensacions i a millorar tècnica ens hagués agradat molt, però no ha pogut ser i doncs per ja els pròxims campionats ja intentarem millorar. Objectiu clar per campionat no teníem, el que sí que sabíem que havíem d'anar a tope i exprimir tot el que havíem fet durant tota la temporada. Llavors el resultat ha sigut molt bo, hem quedat subcampiones i s'ha notat tots els entrenos que hem fet, l'esforç, el sacrifici, tot el físic i estem contentes. La final l'hem començat una mica xip-xap, però hem sabut recuperar i estar a l'altura i donar-ho tot i quedar segones. Doncs ha estat una temporada així amb el Batel, perquè hi ha hagut regates que entre el temps i tal tampoc hem anat a algunes regates, tot i així ha estat bé i hem disfrutat les regates que hem pogut anar-hi i ja està. Bueno, el objetivo de hoy era poder ganar el Campeonato de Cataluña, ya que en la Liga todas las regatas a las que nos hemos presentado las hemos ganado, entonces hoy salíamos a tope para conseguir ganar el campeonato. Una final molt xula, molt disputada, de principi a fi, i qui ha aguantat el ritme sense afluixar és qui ha guanyat, no? Sí. Millorar el temps i dintre de la regata millorar si hi ha bogues, que és el que ens està fallant un xic.